Jo em dic Miriam Planas, participo de la campanya d'energia i extractives de l'Enginyeria Sense Fronteres i és en el marc d'aquesta campanya que vam fer l'Expo, se'ns va acudir la idea de fer l'Expo d'aquesta mà darrere del mòbil, que suposo que heu vist, la teniu aquí al hall de la Infisa. I això ve a partir d'un estudi que fem sobre minerals crítics amb la idea de relacionar una mica la mineria i processos extractives amb el nostre dia a dia a través dels aparells electrònics. Perquè la mineria i les indústries extractives, li diem indústries extractives a la mineria, extracció de petroli, or, etc. I és una problemàtica amb les indústries que nosaltres hem estat fent seguiment des de la campanya durant molts anys, arrel dels nostres viatges a països com Perú, Ecuador, en el projecte que treballem sense fronteres des d'aquesta universitat. Hem conegut les realitats d'aquests països i les problemàtiques que envolten l'extracció de minerals i de petroli. I ens venia de gust relacionar una cosa tan llunyana com és la mineria, en casa nostra, quasi no en tenim. De fet, a Catalunya hi ha extracció de ciment, de grava, de sorra i de sal, de potassa. Hi ha una empresa que es diu Iber Potash, però no és una activitat molt estesa. Llavors ens queda com molt llunyana i volíem relacionar-ho a través dels aparells mòbils i d'aquí sorgeix l'exposició que s'amaga darrere del mòbil. Aleshores, per començar, tenim les parts del mòbil, la pantalla que conté indi i uns minerals que es diuen terres rares, que s'extreuen a la Xina principalment. A la bateria hi trobem cobalt, als altaveus hi trobem els imants de neodimi i les terres rares, el condensador tàntal que s'obté del famós coltan, i a la placa de circuit imprès és on hi ha més metalls i minerals, hi trobem coure, or, plata, níquel, paladi. Tot això ho heu pogut veure a l'Expo, suposo, si jo he fet una ullada, llavors no m'hi aturaré molt. Sí que explicar-vos molt breument què són aquestes parts, pels que no sou enginyers electrònics ni res semblant, que jo tampoc ho soc. Però bé, les plaques de circuit imprès, que són aquestes que contenen la majoria de minerals, també contenen resines, fibra de vidre, i és on estan concentrats tots aquests minerals importants. No? Després, la pantalla de cristall líquid té per una banda cristall líquid, que és el que conté l'indi, i aquestes terres rares. I és la que ens permet doncs, veure què hi ha, no? S'il·lumina, no s'il·lumina, depenent de les càrregues i d'algunes reaccions que es donen en aquest mineral líquid que va entre dues capes. Vale? Per últim, les bateries tenen liti, tenen cobalt. El liti principalment és bastant tòxic quan s'allibera i pot tenir algunes reaccions quan s'exposa a l'aigua, que poden ser perilloses. I per últim, les carcasses dels mòbils, tot i que són plàstic i poden semblar la part més inofensiva, és la més barata, la que té menys valor, però s'hi afegeixen uns compostos que es diuen retardants de flama, bromats, i que són altament tòxics i sobretot persistents en el medi ambient, és a dir, no es degraden. Es van acumulant, no?, a través de la cadena tròfica, i bé, de moment els estem introduint al medi perquè redueixen el risc d'incendi, però al medi no desapareixen, sinó que van persistir, no?, a través de les diferents etapes de la cadena tròfica. Llavors, aquests minerals crítics que hem anomenat, que apareixen a l'Expo, per què li diem crítics? No? Qui diu que són crítics i què vol dir? Doncs això ho defineix la Unió Europea. El 2008 treu un informe que es diu Informe de les Matèries Primeres, Raw Materials Initiative, on comencen a estudiar quines són les matèries primeres que necessitem i que són estratègiques per la indústria de la Unió Europea. No? El juliol del 2010, aquest mateix grup de treball que es va crear per estudiar aquest tema treu una llista de 14 minerals crítics que defineix com a crítics basats en la manca de subministrament que tenim a la Unió Europea. És a dir, no ens podem abastir aquests minerals perquè no els tenim en els nostres països, no els podem obtenir i, per tant, defineix una sèrie de criteris geoestratègics que
per, bueno, que acaben deixant una llista de 14 minerals que són els que compleixen tots aquests criteris i per tant són difícilment obtenibles, no? I per tant hem de fer una estratègia per anar-los a buscar on estiguin, perquè aquí no hi són. Aquests criteris quins són? Doncs un és la baixa estabilitat sociopolítica dels països productors. Què vol dir això? Doncs que són països econòmicament inestables, socialment inestables, és a dir, que potser hi ha conflictes, o tenen governs dictatorials, o algunes coses així, no? Dos, alta concentració de les reserves. És a dir, que les reserves es trobin concentrades en gran part a països, això es dona en molts minerals, que un 80% de les reserves estan a la Xina, o un 90% de les reserves estan al Brasil, n'hi ha diversos d'aquests. Llavors, per tot això, dins d'aquesta iniciativa, la Unió Europea defineix una estratègia i aquesta estratègia té tres pilars. El primer és assegurar l'accés a aquestes matèries primeres a través dels mercats internacionals amb les mateixes condicions que els altres competidors industrials. En què es tradueix això? Doncs en fer tractats de lliure comerç, en fer tractats amb altres països per poder aconseguir aquests materials. Dos, incrementar l'eficiència de reciclatge de recursos per tal de reduir el consum de matèries primeres a la Unió Europea. A tota la Unió Europea tenim un centre de reciclatge d'aquestes matèries primeres crítiques, que està a Bèlgica, i no se n'han fet més en aquests últims anys, per tant, no sé exactament com estan promovent aquesta. I per últim, el bon marc de treball a la Unió Europea per fomentar un subministrament sostenible des de les fonts europees. Què vol dir això? Reobrir mines, aquí a casa nostra. Això s'està fent, reobrir mines i obrir-ne de noves. Algunes que ja s'havien tancat perquè no eren rentables i en un moment ho van tornar a ser, llavors s'estan tornant a obrir noves que s'estan tornant a obrir. Això està passant a Romania, per exemple, on està havent una forta oposició contra mineries d'or. A Grècia també, a Tessalònica, hi ha un conflicte molt fort entre dins de la mateixa població i amb el govern, perquè volen obrir també una mina d'or, i segurament altres països també, però no són coses que saltin a les notícies ni a la llum, no? Llavors aquesta és l'estratègia actual, no?, del 2011 de la Unió Europea per abastir-se d'aquests minerals. Si mirem una miqueta més enrere, també hi trobem, a banda d'aquests tractats de lliure comerç, trobem els plans d'ajustament estructural que es van fer als anys 80 i 90 i que eren plans que el Banc Mundial, als quals el Banc Mundial condicionava els seus crèdits. És a dir, bueno, és una cosa que ens sona molt avui en dia, no? Aquestes receptes de l'austeritat que ens sonen ara a canvi de donar-nos crèdit des del Banc Europeu, des de la Troika. Ja es feia això als anys 80-90 amb els països empobrits, se'ls donava crèdit pel seu desenvolupament a canvi, no?, d'uns plans d'ajustament estructurals que els deien heu de fer això, això i això, i llavors nosaltres us donem diners perquè us desenvolupeu. Això, aquests plans d'ajustament estructural, a més de moltes altres coses, promovien la privatització d'empreses públiques, l'entrada massiva d'inversió estrangera directa i la regulació i liberalització de l'activitat econòmica. Això va ajudar a establir-se molt aquestes indústries extractives, de fet se'n van fer moltes, amb crèdits del Banc Mundial en molts països, Perú, Ecuador, Sud-amèrica i Àfrica, Sud-àfrica, i va produir un abandonament de la industrialització i una especialització en l'extracció i l'explotació d'aquests països. No, avui en dia ens trobem països empobrits que tenen poca industrialització i que bàsicament passen les seves economies en l'extracció de recursos, com és Xile, com és Perú, com és Brasil. I això té l'origen en aquests plans d'ajustament estructural que van promoure un tipus d'economia i no un altre. Llavors, ara sí que m'agradaria explicar-vos una miqueta en què consisteixen aquestes mines. Nosaltres que des d'Enginyeria Sense Fronteres les hem conegut de prop, a través del cas de Perú i d'altres, doncs sí que aturar-nos un moment a veure com s'extreuen aquests minerals. Perquè, bueno, no sé si n'heu vist mai alguna. Heu vist la pel·lícula d'Avatar? Sí? Doncs allà apareix una... Això és una mineria a cel obert, no?
destrossen totalment una muntanya. S'assembla aquesta foto que apareix aquí. És un paisatge com totalment desèrtic, no? Sense arbres, sense vegetació, sense res, simplement unes muntanyes artificials que s'estan fent amb piles. Llavors, el que fan principalment és, primer, fer explosionar la terra per destruir les muntanyes, per poder agafar la terra, moure-la a unes piles i llavors regar-ho amb un àcid. Depenent de quin mineral vulguin escollir, utilitzen un àcid o un altre. Per l'or és el cianur. Llavors fan una pila de terra, reguen amb cianur i el cianur arrossega el mineral. Com si tu fas cafè i l'aigua arrossega el cafè, no? El vapor d'aigua arrossega el cafè i t'apareix, doncs allà és a l'inrevés. El cianur t'arrossega el mineral i al final tens unes piscines on tens cianur o l'acid que sigui, més el mineral. Llavors s'ha de separar. I aquesta és la forma de mineria moderna que són avui en dia, amb unes extensions de terreny que són brutals. A la mina de Cajamarca, Perú, de punta a punta, mesurant amb el Google Maps, feia la mateixa llargada que la Diagonal de Barcelona, no? Perquè us feu una idea de com són de grans. I amb autobús podies estar uns 40 minuts per anar d'una punta a l'altra. Llavors, per produir 25 quilos d'or al dia, ens trobem que es consumeixen 25.000 tones de o sigui, no, se t'escapa, no? Hi ha la imaginació quan és 25.000 tones de roca, 4 tones de cianur amb els quals es reguen aquestes 25.000 tones de roca i el que s'utilitza molt en aquesta indústria, es necessita molt, és l'aigua, 35.500 metres cúbics d'aigua. D'una banda, perquè l'utilitzes per regar cianur, etc., per processos de separació, però també perquè a les muntanyes, quan tu destrosses una muntanya, les muntanyes són reservoris naturals, és a dir, que tenen aqüífers a dins, que serveixen per acumular aigua, tenen una funció a l'ecosistema, no són només per fer bonic i perquè nosaltres anem a passejar. Llavors aquesta aigua s'ha de bombejar i treure fora perquè pugui ser per la mineria. Però clar, amb això tu estàs destruint l'ecosistema, perquè allò era una reserva d'aigua natural que després baixarà cap a baix a través del riu i alimentarà els rius, les valls, els camps, per tant, tu destrueixes tot això i ho converteixes en una cosa artificial on, per una banda, contamines l'aigua perquè sempre hi ha químics que s'escapen per molt bona tecnologia que utilitzis i, d'altra banda, limites la quantitat de recursos perquè hi ha una part d'aigua que no s'utilitza. A part dels impactes ambientals que ja us avançava, tenim una altra pila d'impactes, no?, que nosaltres classifiquem en impactes polítics, socials, econòmics i ambientals. I que, bueno, sí que m'agradaria explicar-vos una miqueta. Tenim, en el cas dels impactes ambientals que us avançava, doncs a part d'això, limitar la quantitat d'aigua, assecar llacunes, això que veiem a la fotografia, al final és una llacuna, és el que era un llac, però el vam haver de buidar i ara potser queda això. I tenim tots els camperols, doncs mirant el que abans era un llarg, però ara ja. D'altra banda també tenim destrucció de les aus, i a part de la destrucció de l'ecosistema, la safada, etc. Perquè amb les explosions, per la retirada de terra de la muntanya, doncs això també afecta els ocells a la zona. I a vegades, també més freqüentment del que ens agradaria, es donen vessaments de productes tòxics. Passem als conflictes socials, trobem desplaçaments de població perquè normalment a prop de les mines hi viu poca gent, hi viu gent camperola, però hi viu gent i tota aquesta gent s'ha anat a anar. O en el cas de que hi hagi guerres, com al Congo, trobem desplaçaments de gent per als conflictes bèl·lics, etc. Llavors, un dels impactes és el desplaçament de població. També trobem el desarrelament amb la vida tradicional. Quan destrueixes l'ecosistema sobre el que la gent està acostumada a viure i que és la seva forma de vida, la gent es troba que ja no... o li pagues perquè marxi d'allà i se'n vagi a viure a la ciutat perquè tu necessites aquella terra per explotar-la. Aquesta gent perd la seva forma de vida. No és només que perdi una casa o una terra, és que era la seva forma de vida. Si tu li asseques un riu o contamines el riu, ja no tenen economia. La seva economia, no, ja no existeix.
Llavors això produeix un desarrelament de la dieta tradicional i també molts cops es dona conflictes entre la població, perquè hi ha una part de la població que està a favor de l'empresa i una part de la població que està en contra. I això acaba per tenir enfrontaments en les poblacions, com per exemple a Grècia hi ha un enfrontament bastant fort entre la població que s'oposa i la que està a favor de la mina, i normalment les empreses se n'aprofiten d'això i acaben fent, jugant amb aquest conflicte, no? Per poder acabar imposant els seus interessos i entrar a explotar aquest terreny. I el paper de l'Estat en tot això acostuma a ser bastant nul. En els impactes econòmics, primer trobem una inadequada distribució dels beneficis. Normalment els beneficis de les empreses se'ls queden les empreses. Si reverteixen alguna cosa en l'Estat, que normalment és bastant poc, es queda a l'Estat central, si és que no hi ha corrupció, etc. Per tant, tots aquests beneficis que es donen a través d'una terra i d'un espai molt local i molt localitzat no acaben revertint sobre aquell espai per tornar-lo a deixar com estava o millorar la seva situació o el que sigui, sinó que se'n van cap a una altra banda. Encareixen els serveis d'aigua perquè els contaminen, també hi ha pèrdua de terres i el que comentava abans de pèrdua de mitjà de subsistència en la majoria de vegades. No? Són poblacions que tenen la seva forma de vida i que queda totalment transformada quan arriba aquesta activitat. I llavors, per acabar, tenim els impactes polítics que poden arribar fins a ser guerres, no? Com és el cas de la Guerra del Congo, que és finançada a través de les mines, o altres tipus de conflictes armats. També normalment ja va associada a corrupció a través dels càrrecs locals, regionals, estatals, això depèn de cada cas, i també va acompanyat de la repressió de la protesta. La nostra famosa llei Mordassa, no? Que ara ens han posat aquí, jo vaig conèixer una molt semblant a Perú fa uns 7 o 8 anys, no? Quan van entrar en vigor una llei que deia que si tu assassinaves algú doncs havies d'anar 25 anys de presó i si organitzaves una protesta doncs m'havies d'anar 20. Llavors era com totalment desmesurat, deies, però aviam, aquí estem perseguint, no? Algú que organitza una protesta perquè volen explotar les seves llacunes. Llavors, normalment va acompanyat d'aquestes polítiques de repressió perquè la gent no surti al carrer. I per últim també es dona militarització de zones, no? Com podeu veure en aquesta foto, que nosaltres, almenys a mi em queda bastant l'atenció, no? Veure en una muntanya agents antidisturbis, doncs és una imatge molt normal, perquè estan protegint les llacunes per l'empresa que vol entrar, de la població que viu allà i que s'està manifestant perquè no entri l'empresa. Llavors, molt ràpidament, doncs, parlar una miqueta del conflicte del Coltan, que potser és el més famós, no? El conflicte que hi ha al Congo, que durant molts anys, no? Des del 93 fins al 2003, que són 10 anys, va finançar aquesta guerra civil que hi va haver. I durant aquests anys hi van haver 5,4 milions de persones mortes per causa d'aquest conflicte i avui en dia encara hi ha 2 milions de desplaçats. Aquest conflicte encara ja no està en guerra, però encara segueix obert, encara hi ha enfrontaments i les mines segueixen finançant això, no? S'utilitzen per comprar armes, els diners que s'obtenen d'aquest mineral. D'altra banda, tenim el conflicte a Cajamarca, del qual heu vist moltes fotografies. Aquí porten des del 2009, ja començava, 2008, els camperols de la zona de Castells Llacunes, que s'anomenen Llacunes de l'Alto Perú, i que d'una banda van a regar el riu Amazones, no? I la selva, i de l'altra doncs, van cap als Andes, cap a Mar, etc. Llavors, els camperols d'aquesta zona porten doncs, això, més de 5 anys en lluita per defensar les seves llacunes, perquè el projecte que té l'empresa minera és assecar-les i directament fer uns reservorios, que li diuen ells, que van ser uns dipòsits, i substituir les llacunes per uns dipòsits i llavors ells poden explotar aquella zona que és rica en oli. A tot això, els
camperols porten els camperols i en aquest cas també la gent de la ciutat s'ha sumat, que això és bastant difícil, no? Normalment estan bastant separats perquè la gent de la ciutat no ens arriba gaire, no? Vull dir, normalment hi ha molta diferenciació entre la vida al camp i la vida de la ciutat, però en aquest cas també s'hi han sumat i estan lluitant des de llavors, han fet acampades durant molt de temps allà als llacs, i els enfrontaments amb la policia, aquestes imatges que veieu abans, doncs el 2012 van causar la mort de 5 manifestants en enfrontaments. I per últim trobem el platí, que s'extreu de Sud-àfrica, i a Sud-àfrica la mineria realitza en unes condicions bastant nefastes, tot i que són empreses un altre cop americanes i angleses, no? Tenim l'exemple de l'Anglo-American Platinum i la Lonmin, que en el 2012 hi va haver unes imatges que van donar a la volta al món, no sé si us en recordareu, a l'agost hi va haver una matança en un enfrontament entre treballadors d'una mina i la policia. No s'especificava molt què era això, però es van morir 46 persones i 34 morts van ser a mans de la policia. I això va ser en una vaga d'uns treballadors d'una mina que reclamaven millors condicions. Llavors la policia va acabar matant-los a ells. I la resposta de l'empresa va ser despatxar 12.000 persones, 12.000 dels treballadors que havien participat en aquestes vagues i mobilitzacions. I per què es mobilitzaven? Doncs perquè les condicions de treball en aquestes mines, per la gent que no és treballador qualificat, que normalment són negres allà, doncs les seves condicions són molt nefastes, viuen com en barraques al voltant de la mina, on no tenen aigua, no tenen electricitat, les condicions de salut en aquells llocs són nefastes, llavors es manifestaven per això. Després, durant la manufactura, també trobem un conflicte, en aquest cas és d'Apple, no? El 2012 Apple era denunciada per les condicions de treball a les seves fàbriques a la Xina. Què denunciaven? Doncs la investigació deia que hi havia excés d'hores de treball, falta de descansos, escasses condicions higièniques, sortides d'emergència bloquejades i absència de material de protecció. En aquestes condicions és en què s'assemblava els iPhone, no? L'any 2012. I per últim, ja per tancar el cicle de vida, no, del mòbil, hem començat per l'extracció i acabem per què passa un cop hem acabat d'utilitzar-lo. Què en fem? On el tirem? El portem al convent, el tirem a les escombraries, busquem una campanya de recollida del mòbil, li donem a un amic. Doncs tot això importa, no? Perquè segons quina opció escollis, doncs arriba a un lloc o no arriba. I bé, aquí trobem les quantitats de minerals i d'aquests minerals estratègics que equivalen a la venda de mòbils a Espanya el 2011. No? Trobem 82 tones de cobalt, 5 tones de plata, una tona d'indi i una tona de terres rares i 300 quilos de paradi. I tot això on va? Doncs va a aquests muntons i aquestes deixalleries d'aparells electrònics que hi ha en alguns països distribuïdes pel món, perquè aquí a Espanya no n'hi ha, sinó que tot això se'n va cap a certs països, no? Principalment a la Xina, a Índia, a Ghana i a Nigèria, on hi ha uns abocadors gegants on la gent recicla tots aquests minerals i metalls perquè tenen un valor econòmic, però recicla d'una forma que no dona garanties a la seva salut, no? De fet, el número d'anys que treballen en aquesta fent això és molt curt, perquè al final això té impacte sobre la seva salut. Aquí hi ha alguns riscos, no? Com el risc d'inhalar mercuri, plom i altres metalls pesants. I algunes dades, per exemple, que hi ha aquí, és que és el 80% que s'acaba enviant a aquests països i molts cops s'envia de forma fraudulenta, perquè es diu que són aparells que encara funcionen, que són aparells de segona mà, i llavors s'envien, però la realitat és que no funcionen i s'envien perquè siguin reciclats o emmagatzemats en algun lloc perquè nosaltres aquí no tenim com gestionar-los. Anem abans només ja a un lloc on es reciclin aquests minerals.
Bueno, qui també diu, Europa llença 100 milions de mòbils a l'any i només en recicla un 15 o 20%. No? La resta són exportats a altres països, la majoria de cops il·legalment, perquè està prohibit exportar residus d'aparells electrònics. Llavors, quins són els mecanismes que accentuen tot això? O sigui, que fan que no només passi, sinó que cada cop passi més, perquè els residus d'aparells electrònics és una cosa que cada cop puja i puja, no?, exponencialment, perquè cada cop tenim més aparells electrònics i més població en molt d'aparells electrònics. Hem començat a tenir un mòbil i avui en dia tenim un mòbil, una tablet, un ordinador que ja no funciona, no? Llavors, i això cada membre de la nostra família. Doncs hi ha aquesta cosa que anomena obsolescència programada i que, bueno, m'ha agradat també defensar aquí, que parlem d'obsolescència de qualitat, obsolescència de disseny i obsolescència de funcionalitat. Llavors, no diem que sigui una conspiració, però sí que són estratègies que s'utilitzen des de la indústria per vendre més, simplement. No? Per començar tenim l'obsolescència planificada de disseny, que no és més que la moda, va dir. Doncs, segons el mòbil que tinguis, amb una simple ullada ja sabré més o menys si és de fa 5 anys, de fa 3 o és l'últim model, perquè ja s'encarreguen de fer-lo més fi, o més gran, o més petit, i amb això tu ja estàs dient si fa un any del temps, o 10, o 5. No? I això passa amb els mòbils, però passa amb les samarretes, amb les ulleres, i amb tot, no? Arribem a punts absurds com posar-li una cremallera al darrere de la samarreta que no serveix per res i que l'únic que et diu és si te l'has comprat aquest any o l'any passat. Llavors, aquesta és una de les pràctiques que s'utilitza perquè la gent compri cada temporada. Una altra seria la de qualitat. És, doncs, algunes de les coses que et marquen la vida útil d'aquell aparell, com és la durabilitat de la bateria o la durabilitat de la pantalla. Molts cops en els mòbils i els aparells electrònics se'ns acaba tancant la pantalla, un cop, vale, la reparem, dos cops, i al final ja dius, mira, és que és més car canviar-li la pantalla que comprar-me un de nou, no? Pues compro un de nou. Llavors, hi ha una sèrie de peces estratègiques, no?, que si aquestes duren més, fan que al final et canviïs tot d'aparell i en compris un de nou. Quan en realitat, només amb reparar la pantalla, ja podries seguir utilitzant-ho. Però et posa més fàcil comprar-ne un de nou, no?, tot l'entramat aquest, la indústria, que no poder reparar. I per últim, doncs, el material desgastat, que seria en altres casos, són altres peces. No és la bateria o la pantalla, sinó que hi ha altres peces concretes que són les que et marquen, que és al final de vida, no?, d'aquest aparell i quan és el moment de comprar-ne un altre. I llavors, per últim, tindríem l'obsolescència planificada de funció, de funcionalitat, o tindríem la incompatibilitat de versions, quan tu intentes descarregar una nova versió de la teva aplicació i ja no funciona, perquè el teu mòbil és massa antic, o perquè no sé què, o perquè no sé quantos, llavors, bueno, pues una cosa menys que pots utilitzar. Després intentes baixar-te una aplicació nova que t'han dit i ja no pots perquè el teu mòbil és de fa 4 anys i no ho suporta perquè no té prou memòria, perquè no sé què, perquè no sé quantos, ja no pots utilitzar aquesta aplicació. I d'altres funcions superflues, no?, que apareixen en nous models, com ara, no sé, poder posar-hi la petjada dactilar o, jo què sé, o poder comprar amb el teu mòbil. No? Aquestes coses noves que apareixen i que fan que et vulguis comprar un mòbil nou perquè el teu no ho té, però que en realitat és una cosa que potser utilitzaràs. Llavors, doncs això són un conjunt d'estratègies que no és que siguin això, no és que siguin la gran conspiració, però que sí que fan que anem cada cop comprant més i més i més. I són petites estratègies que podrien desaparèixer. I podríem apostar per la durabilitat d'aquests aparells, en lloc d'apostar per haver-los de canviar cada any. Però no es fa des de... no s'impulsa des de cap organisme ni... no? No s'intenta regular les empreses perquè facin això. I això podria ser una mesura d'adoptar. Llavors, bé, dintre de tot aquest mar d'impactes, conflictes, etc. Per acabar, sí que podria donar-vos el nostre punt de vista, no?, sobre què podem fer nosaltres
Va, dintre tot això. Llavors, per començar, seria no rebutjar telèfons que funcionen, perquè ha sortit un nou model. Intentar, si no, reutilitzar-los, donar-li a algú o agafar el mòbil d'algú en lloc de comprar-te un de nou. Qui diu el mòbil, la tablet o l'ordinador o el que sigui. De vegades sempre hi ha algú que té un mòbil que no funciona. Doncs fem intercanvi d'això. No el guardem a casa i tinguem un de nou. Un cop ja s'espatlli, recicla, busca un lloc on acceptin mòbils i els tractin de la millor manera possible. Vale? El bomber, campanyes de recollida, el que sigui. I el que més ens agrada a nosaltres és implica't. No? Buscar alguna cosa que t'agradi, implica't, perquè al final el primer pas és conèixer, perquè viure mirant cap a una altra banda, vivint així, no arreglem res. I després de conèixer, doncs, implica't en alguna cosa que t'agradi. Hi ha moltes formes de trencar les dinàmiques, no? que tenim en aquest model injust, desequilibrat i insostenible. Llavors, busca allò que t'agrada i implica't i fes alguna cosa. Per últim, hi ha la part d'exigir a les empreses traçabilitat en aquests materials que utilitzen per la cadena de subministrament i materials lliures de conflicte, també. Si voleu saber més sobre la vostra marca de mòbil i com està categoritzada o així, hi ha un rànquing d'un projecte que es diu Innov Project, que es dedica a investigar les empreses i quins materials utilitzen i tal, i allà podeu trobar la vostra marca de mòbil i mirar com està. Denuncia també els tractats de lliure comerç que fa Europa, ja sigui, ja que són una via d'expoli per als països empobrits, que ja van ser expoliats durant la colonització, perquè avui en dia segueixen d'altres formes, i participa en campanyes com ara Stop Corporate Impunity, aturem el poder corporatiu, que el que reclama és poder jutjar les empreses per als crims que cometen. Perquè avui en dia no hi ha cap tribunal que pugui jutjar les empreses que cometen crims fora dels seus països. I bé, sabeu que vosaltres se us acudeixen moltes més formes, o si teniu preguntes, doncs ara tenim.